El sector educatiu surt al carrer per demanar la fi de les retallades, una concentració a la qual s'hi han afegit treballadors de l'administració pública i professionals del col·lectiu Salindari, en vaga des de dilluns. Els alcaldes de Reus i Tarragona volen forçar una trobada amb el Ministeri de Foment. L'objectiu és reclamar projectes com l'estació intermodal a l'aeroport i el baixador de Bellicens. La reunió es faria a principis del 2019. El nou centre social El Roser ja té el projecte arquitectònic definit. Es preveu que els treballs s'executin els primers mesos de l'any vinent. L'equipament es destinarà a l'atenció de persones amb risc d'exclusió social. El compte enrere per solucionar la crisi financera del club de futbol Reus Deportiu està activat. Durant les properes hores es coneixerà si un nou inversor injecta els diners necessaris per redreçar l'entitat rojinegra. Benvinguts al Notícies. Professionals del sector de l'educació, la sanitat i l'administració pública s'han manifestat aquest migdia en una vaga unitària per exigir la fi de les retallades i uns pressupostos socials a la Generalitat. Unes manifestacions que s'han produït arreu del territori, coincidint amb la vaga dels centres d'atenció primària que es va iniciar aquest dilluns 26 de novembre. Els sectors de la sanitat, l'educació i l'administració pública s'han concentrat arreu de Catalunya per revertir les retallades que es van iniciar arran de la crisi econòmica. Una manifestació que a Tarragona ha donat el tret de sortida a les 12 del migdia des de la plaça Imperial Tàrraco i que ha recorregut tota la Rambla Nova fins a arribar davant les delegacions territorials d'ensenyament i polítiques digitals i administració pública. Unes retallades que des dels sindicats denuncien que, malgrat que els van assegurar que serien temporals, després de 8 anys continuen ben presents. No s'està demanant res més que no hi ha que el que es tenia abans de les retallades, i que aquestes retallades per part de l'administració i per part del Departament d'Ensenyament es van dir sempre que eren excepcionals, que eren motivades pel greuge econòmic, per la situació d'emergència econòmica del país, però que eren excepcionals, i resulta que s'han tornat d'excepcionals en ordinàries. Una manifestació que per part dels sindicats de sanitat i educació ha anat acompanyada d'una vaga de 24 hores. No obstant, des de l'administració pública s'ha convocat una vaga de 2 hores per poder assistir a aquestes mobilitzacions. I és que, com insisteixen des del sindicat, malgrat que l'economia s'ha recuperat, el sector públic continua igual. L'economia s'ha anat recuperant els últims anys i, en canvi, les retallades no hi ha hagut manera de revertir-les, de cap manera, no? I en aquests moments creiem que el debat polític, aquest tema de la falta de recursos a l'educació pública, a la sanitat pública i als serveis públics en general, és un debat que ha quedat apartat i que hi convenia visualitzar-lo. I l'objectiu de la vaga d'avui era visualitzar això. Unes aturades on també s'hi ha sumat el sector universitari, el qual ha estat rebut amb aplaudiments i que coincideixen amb la que ja va iniciar el sector de la sanitat aquest mateix dilluns. Continuem parlant d'aquestes protestes, ja que la tercera jornada de vaga dels metges ha reduït un 53% l'activitat als centres de salut de la demarcació de Tarragona, segons dades del Departament de Treball, Afers Socials i Família. Per la seva part, el Sindicat de Metges de Catalunya xifra en un 74% el seguiment de l'aturada per part dels facultatius d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut, una xifra que coincideix a Tarragona. Fonts sindicals indiquen que el 54% dels professionals mèdics de la sanitat concertada a la demarcació fan vaga. Els alcaldes de Reus i Tarragona volen reunir-se amb el Ministeri de Foment a principis de l'any vinent per exigir l'execució de l'acord ferroviari. Els dos consistoris, juntament amb els altres batlles de Cambrils, Salou i Vilaseca, volen reclamar les principals prioritats per a la regió: l'estació intermodal, la circulació de mercaderies per interior i els baixadors de Bellicens, Llevant i Ponent. Els alcaldes de Reus i Tarragona, Carles Pellicer i Josep Fèlix Ballesteros, volen forçar una trobada amb el Ministeri de Foment a principis de l'any vinent. Aquesta decisió ve arran de la trobada entre els dos consistoris en què s'ha acordat exigir al ministre José Luis Ábalos Meco que es tirin endavant els compromisos d'infraestructures que es van acordar i que, segons els batlles, són irrenunciables, com són l'estació intermodal, la circulació de mercaderies per interior i els baixadors de Bellicens, Llevant i Ponent. Demanar, instar, exigir al Ministeri de Foment que tiri endavant aquest document amb els compromisos que vam adoptar els alcaldes i alcaldessa que vam signar. Engeguem ja
la recta final de concreció, concreció amb el govern de la Generalitat i especialment concreció i exigència en el govern de Madrid. Reus i Tarragona segueixen treballant conjuntament amb els ajuntaments de Vilaseca, Cambrils i Salou per desencallar la situació ferroviària i donar protagonisme a la regió. Abans de finals d'any, els batlles volen haver-se citat amb la Generalitat i enviar un document oficial al Ministeri. Això serviria per donar credibilitat als potencials de la zona i avançar en un projecte que, segons els alcaldes, és clar i ferm. Són 500.000 habitants que esperen resoldre una situació que porta molts anys de dificultat amb les infraestructures. Tenim els tres clars aspectes d'aquesta situació: unitat, projecte i fermesa. Els ajuntaments esperen una resposta satisfactòria del Ministeri, que porti a l'execució els projectes amb compromís de voluntat política i així trencar amb la manca de sensibilitat amb la zona. La construcció de la primera fase del nou centre social al Roser començarà el primer trimestre del 2019. El menjador social i el punt de gestió i distribució d'aliments seran les primeres accions que es duran a terme, deixant per la segona fase l'acollida temporal de persones sense sostre. El projecte té un pressupost d'1,4 milions d'euros i aposta per programes ja existents, com el Pla Local d'Inclusió Social i la Gestió Alimentària. El nou centre social, el Roser, iniciarà la construcció a principis del 2019, amb l'objectiu d'enllestir la primera fase a finals d'aquest mateix any. El propòsit principal del centre és atendre totes aquelles persones que es troben amb vulnerabilitat social a través d'una cafeteria menjador, un punt de gestió i distribució d'aliments i l'allotjament temporal de persones sense sostre. Aquest últim servei es durà a terme en la segona fase del projecte, al qual s'adherirà la construcció d'espais administratius i una associació de veïns. El projecte aposta per programes existents com la gestió alimentària i el Pla Local d'Inclusió Social. Però també el que volem és que pugui servir de palanca, de trampolí, perquè aquelles persones que, tot i tenir una ajuda continuada dels serveis socials, no són capaços de sortir d'aquella pobresa estructural i poder tenir l'oportunitat de tenir una vida més normalitzada. El consistori destina un total de 1,4 milions d'euros, una de les majors inversions municipals de les polítiques socials de l'Ajuntament. El Centre Social Roser serà un equipament de referència, un projecte que, repeteixo, exemplifica aquesta aposta clara des d'un principi per la part social, a la funció social del govern de Reus i de Roser de Reus. A banda de la prestació de serveis socials d'atenció a les persones, el caràcter social també s'ha plasmat en la definició arquitectònica. Es durà a terme una rehabilitació de l'edifici, que antigament era una presó preventiva i posteriorment la seu de l'escola Bressol al Roser, i s'obrirà a la ciutat de tal manera que quedarà integrat al barri. Reus es volcarà en la Marató de TV3 gràcies a 36 entitats locals. Enguany, aquest acte benèfic està dedicat una vegada més al càncer. Es buscarà recollir finançament per ampliar la recerca biomèdica en aquest camp a partir dels fons econòmics obtinguts en el programa. Per primera vegada, Reus ha volgut posar en relleu les entitats participants amb una fotografia de família que s'ha fet aquest matí a les escales del Teatre Fortuny. Algunes de les activitats que hi destinaran les recaptacions seran la trobada de tions d'arreu de Catalunya, un taller de plantes i flors dels veïns del barri Fortuny, així com un concert al Teatre Fortuny, entre molts d'altres. Per lo que hi ha aquí darrere. Bé, jo fa un any i mig que se'm va diagnosticar un càncer, estic encara amb quimioteràpia, i veient que aquest any la Marató de TV3 anava per la investigació del càncer, vaig tenir l'impuls de fer aquest concert el dia 16 de desembre a les 6 de la tarda al Teatre Fortuny. Mantenir l'horari d'hivern i acostar-nos a l'estil de vida europeu podria ser una realitat d'aquí a uns anys. Aquest canvi repercutiria a la nostra salut de manera positiva. Diversos estudis han observat que adelantar la rutina proporciona una millor qualitat de vida, així com la reducció de l'estrès i evita la possibilitat de patir problemes d'obesitat i també diabètics. Això està relacionat amb el rellotge intern de les persones i les hores solars. Posar fi al canvi d'hora és un tema que s'ha debatut molt en els últims mesos. Mantenir l'horari d'hivern durant tot l'any aporta beneficis per la salut, ja que s'ha estudiat científicament que a Catalunya es dorm entre una i dues hores menys respecte a la mitjana. En aquest sentit, els especialistes en salut creuen que adelantar els horaris, així com començar la jornada laboral abans i, conseqüentment, acabar-la a mitja tarda, aportarà una major qualitat de vida. Això està relacionat amb les hores de sol i els ritmes circadians, o també anomenats rellotges interns de les persones. I sembla ser que si adelantéssim una mica
els nostres horaris ajudarien a portar un ritme del nostre rellotge intern molt més semblant al que hauria de ser relacionat amb la llum solar. Aquesta tendència cap a uns horaris més europeus provocaran una millor metabolització de les menjades i això redueix la possibilitat de patir problemes d'obesitat i de diabetis. Si sopem a les 9 de la nit, aquest ritme intern ja està com que ell ja fa 2 hores que hagués volgut frenar-se i nosaltres el que fem és donar-li aliments o quantitats alimentàries més elevades de les que pot digerir o pot metabolitzar i llavors es produeix pues, com una mena d'irregularitat dins del cos. Un debat que segueix vigent a la societat i que deriva en un mar d'opinions. Això és el que pensa la gent de Reus. Vull dir, no tenim un horari, crec jo, que sigui conciliador amb la família. A mi m'agradaria també començar més aviadet i plegar. Una hora o dues abans em vindria bé, a més la tarda et queda més lliure i començar una mica abans tampoc i tindré més temps de dormir abans perquè per l'hivern la nit comença abans, llavors tampoc fas molta cosa a fora. Ganaríamos tiempo por, básicamente por la noche para tener más ocio, más tiempo de, bueno, de recreo y además nos adaptaríamos más a lo que es Europa en general, ¿no? Porque nosotros aquí estamos un poco tenemos el horario de hace mucho tiempo y en Europa empieza mucho antes, como a las 6:30 de la mañana y a las 4, 4:30, 5 como mucho ya están en casa. De moment, posar fi al canvi d'hora és un tema que s'està estudiant de cara al futur. Els Mossos d'Esquadra han detingut el presumpte autor de 5 robatoris amb intimidació a establiments de Reus. El detingut és un veí de 43 anys i nacionalitat espanyola que compta amb 14 antecedents policials, la majoria per delictes contra el patrimoni. La investigació va obrir-se el passat 11 de novembre arran del robatori que es va produir a l'Hotel Gaudí i 3 dies més tard se'n van produir un segon amb característiques similars. L'autor ha repetit aquest modus operandi fins a 5 ocasions, eximint una arma blanca però sense fer ús en cap cas. El procés d'investigació ha tingut una durada de 3 setmanes i finalment s'ha pogut cloure amb l'ingrés a presó de l'acusat. Nosaltres des de bon principi teníem una idea de qui podia ser, però bé, això s'ha d'aprovar, s'ha de certificar i en tot cas buscar més càrrega de prova. S'ha pogut trobar la roba amb què va cometre els robatoris, unes sabates, vull dir que la investigació ha sigut pulcre d'inici a fi i no s'ha volgut amb els primers indicis agafar la persona i detenir-la perquè el que s'ha anat és retirar aquesta persona de la circulació. Reus és una ciutat segura i quan s'ha produït un fet d'aquest tipus les forces de seguretat entren en actuació, funcionen i detenen els autors. Un accident entre una motocicleta i un turisme a l'avinguda de Salou s'ha tancat amb 2 ferits, un home i una dona menys lleus, que han estat traslladats cap a l'Hospital Sant Joan de Reus. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat 3 unitats del sistema d'emergències mèdiques i agents de la Guàrdia Urbana de Reus. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Després dels esports, a l'apartat cultural, veurem l'estrena de l'obra Humans al Teatre Fortuny. No s'ho perdin. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu ja ha trobat un potencial inversor. D'origen qatarià, el comprador estaria interessat en adquirir un volum important d'accions roginegres. D'aquesta manera, Oliver no deixaria de ser el propietari del club i obtindria els diners necessaris per a la inscripció de Tito, Vítor, Yoda i Cuenca. Demà divendres s'espera segellar aquest acord definitivament, tot i que el màxim accionista actual ha estipulat el termini màxim de tancament de l'operació per dimecres 5 de desembre. Demà divendres s'esperen nous moviments a les oficines del club de futbol Reus Deportiu. Després de mesos de negociacions, Joan Oliver hauria trobat la solució a la crisi financera del club roig i negre, la que més beneficia l'entitat i la que més li interessa personalment. Un inversor disposat a comprar una part important de les accions del club. L'opció d'un inversor que s'afegeixi en aquesta dinàmica, en aquesta política,
és molt atractiva. Ara bé, a dia d'avui la prioritat és resoldre la situació en la qual ens trobem. Per tant, diríem, tot i que un et pugui agradar més que un altre, al final el que decidirà és qui té la capacitat per resoldre i la voluntat i la rapidesa per resoldre la situació. Tot i assegurar que marxaria si no hi hagués més remei, Oliver ha esgotat totes les opcions fins a trobar-ne una que evités la seva desvinculació com a accionista. Un inversor de Qatar estaria interessat a adquirir un volum important d'accions i la firma podria produir-se demà mateix. Oliver ha posat data límit al qatarià el 5 de desembre, tenint en compte que el dia 10 del mes vinent els jugadors podrien emparar-se a la llei i marxar si no han cobrat les tres nòmines pendents. Amb el temps a punt d'esgotar-se i si l'operació no s'arribés a produir, s'obriria un nou panorama, el pagament d'una nòmina per guanyar temps o la cessió total del club a un comprador molt interessat. Jorge Méndez, un dels primers inversors que no va acceptar les condicions imposades per Oliver. Reus serà la seu de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Patins, que es disputarà del 21 al 24 de febrer de l'any vinent. El pavelló olímpic serà l'escenari principal d'aquesta competició. Aquesta serà la primera vegada a la història que es disputarà una Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Patins conjuntament, amb l'objectiu de promocionar aquest esport. El Reus Deportiu, finalista de l'edició del 2017, arriba amb l'objectiu de coronar-se campió, fita que no assoleix des de l'any 2006, quan va superar el Barcelona a la final. El Teatre Fortuny ha tornat a fer ple amb l'obra de teatre Humans, una peça anglesa que s'ha traduït al català per mostrar la realitat que es viu en els tradicionals sopars familiars. Una actuació que ha estat molt especial per a la companyia de teatre, ja que la de Reus ha estat la número 50. Humans o Humans, una obra de teatre que sigui en anglès o en català, tothom es pot sentir identificat amb alguns dels 6 personatges que hi apareixen. I és que a través de la comèdia es plasma un tradicional sopar familiar pel Dia d'Acció de Gràcies, una festa en què la barreja d'alcohol i família deixa entreveure les peculiaritats i discussions que s'amaguen al darrere de qualsevol reunió familiar. S'utilitza una festa, jo crec, molt popular, molt d'ells. Si fos aquí, doncs, faríem una molt nostra, un dia Nadal o un dia Sant Joan, en un dia important, on la combinació alcohol, menjar, família, peta i s'utilitza per treure les pors, els mals moments que està passant cada un dels membres d'aquella família o les debilitats. I, clar, les de cada personatge xoquen amb un altre personatge i això genera una energia diferent entre tots els personatges de la funció. Una obra en què es plasma la complexitat de les relacions familiars i de parella, així com el desequilibri entre les aspiracions personals i la realitat laboral o la figura de la família com a part essencial a l'hora d'afrontar les frustracions del dia a dia. La idea és que arribem aquí com tot el teatre o com tot el cinema, que arribem a sortir dels nostres problemes per poder-nos veure amb uns altres però poder riure d'aquells que potser a casa ni no ens hi podem riure tant. Una peça dirigida per Mario Gas que ha celebrat a Reus la seva actuació 50 i que després de 5 mesos finalitza la seva gira aquest mateix cap de setmana al Teatre de Tarragona. I avui marxem a mar, concretament el que es pot veure a la Sala Àgora de Cambrils, que estarà oberta fins al febrer. Les obres preseleccionades per la tercera Bienal d'Art Gastronòmic ocupen aquest espai. Nosaltres hi tornem amb més notícies aquest vespre a partir de les 8. Fins llavors poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web i també les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres començarem el dia amb ruixats molt febles i amb un cel mig ennuvolat fins entrat al migdia. Les temperatures mínimes tendiran a baixar força. El vent bufarà moderat de component nord-oest amb cops entre 15 i 30 km per hora.